el rector de Vallfogona va ser molt famós. Va existir, es deia Vicent Garcia, i va ser famós pel que va escriure, per ser assessor de la cort espanyola, però també va ser famós per tot allò que no va fer, perquè molta gent va començar a explicar històries seves. La que jo avui us explicaré, no sé si va passar o no va passar, però el cas és que val la pena explicar-la. Mireu, el bisbe de Tarragona havia decidit que ell fos el rector de Vallfogona de Riucorb. I li va comunicar. Amb la mala sort que just aquella setmana al futur rector no li anava bé anar a Vallfogona de Riucorb. I en lloc de dir-li clarament al bisbe que si ho podien aplaçar una setmana més enllà, no va dir que no li anava bé. Al contrari, va buscar un amic que més o menys s'assemblava a ell físicament i li va demanar que durant una setmana, la primera, la més important, la de presentació, que anés ell a fer de fals rector. L'amic era un bon Jan i li va dir que sí, que cap problema. De fet, només hi havia un petit inconvenient, i és que no havia anat mai a missa i el tema religiós no el portava molt bé. Però cap problema, el Vicent Garcia li va dir que cap problema, que l'únic que havia de fer era, sí, anar a l'església a les hores de missa, posar-se la roba de mossèn, situar-se davant de l'altar, mirar els feligresos als ulls, això era molt important, i amb molta contundència, amb molta seguretat i amb molta fe, aixecar les mans i començar a dir missa. L'amic va dir que cap problema, que ho faria. I així va ser. El primer dilluns que començava el rector de Vallfogona a treballar a Vallfogona de Riucorb, tota la comunitat havia anat a església. A les 6 del matí, tots expectants. L'anterior rector havia deixat molta empremta, però era molt gran i tenien ganes de tenir algú amb energia renovada. I, efectivament, va entrar, es va situar davant de l'altar, portava la roba ben posada, va aixecar les mans amb contundència, em va mirar els ulls dels feligresos i va dir missa! I se'n va anar. La gent es van quedar així com parats, van començar-se a mirar els uns als altres, van començar a pensar que potser el rector havia tingut una indisposició. Quan van passar 10 minuts van pensar que potser sí, però és que quan va passar mitja hora ja no. Però al cap d'una hora el poble se'n va anar, van veure que allò s'havia acabat. Van anar a la missa a les 8 i va tornar a passar el mateix. Missa! I la missa a les 12. Així que el dia següent, els beats de la parròquia van anar a trobar el bisbe de Tarragona i li van dir que hi havia un problema. El bisbe va dir que d'acord que ho solucionaria, va parlar amb el fals rector i li va dir que a part de dir missa havia de dir una mica de sermó. Cap problema. Aquella nit el fals rector va estar assajant com ho faria. Volia quedar bé, el seu amic havia de quedar bé, si no es veuria que la cosa no era real. Havia de dir una mica de sermó, bé, doncs ja ho faria. El dia següent a les 6 del matí es fica davant de l'altar, tot el poble expectant, sabent ja que el bisbe li havia tocat la cresta, va anar davant de l'altar, va aixecar les mans. Missa i una mica de sermó! I se'n va anar, tan ample. La gent ja no va esperar una hora perquè sabien que allò s'havia acabat. Per sort, abans que es tornessin a anar a queixar al bisbe, el real, el Vicent Garcia, el rector, el que havia de ser, va fer acte de presència i el pobre amic se'n va anar pensant que havia fet les coses molt bé. I la sort va ser que el rector de Vallfogona va agradar moltíssim. Va agradar a tothom. Feia uns sermons florits. Feia uns sermons de la vida i a més divertits perquè la gent preferia anar a sentir el sermó que no pas a fer la botifarra. Això als beats de la parròquia no els hi va agradar, perquè està molt bé que la gent vagi a missa, però que riguin tant. Allò semblava un club. Allò no era una església. La gent reia, s'ho passava bé. Hi havia qui potser s'havia portat també la bota de vi per fer passar l'estona més amena. El cas és que no podia ser. Així que el bisbe, un dia que anava cap a la prelatura de Lleida, va passar per Vallfogona. Va parlar amb el rector i li va dir què era això de que la gent rigués tant. El rector li va dir que el que passava és que la gent de Vallfogona estaven una mica bojos i que reien molt, reien massa, desmesuradament. Ell no sabia com fer-ho perquè no es riguessin. Diu que els hi feia els sermons més avorrits del món i la gent continuava rient. Ja veurà, què dius a missa de les 8? Ja veurà el que passa. El que passava
És que aquell dia el rector va buscar el sermó més avorrit que va trobar. I a més, aprofitant que el bisbe era una mica sord, el va situar ben a prop de la glorieta on ell feia el sermó, però a sota, de tal manera que el bisbe sentia el rector, però no el veia. I és que el rector, mentre anava dient aquell sermó avorridíssim, anava fent tota mena de gestos i anava florint totes aquelles paraules avorrides amb gestualitat que, clar, que la gent quan el veien no podien fer altra cosa que riure. I al mateix temps, el bisbe veia que aquell discurs era molt avorrit. La gent realment estava boja. Així que al final de la missa, el bisbe es va acomiadar del rector donant-li un copet a l'esquena i dient-li que cap problema, que no es preocupés. I que la feina com a rector en aquella parròquia era molt important, que ell la faria molt bé i que l'acompanyava en el sentiment, però que a més li donava tota la força perquè pogués continuar fent aquella obra tan bona. El cas és que així va ser com el rector de Vallfogona es va treure per sempre més de sobre el bisbe de Tarragona i diuen que va continuar fent els seus discursos divertits, la gent va continuar anant a missa i, de fet, hi ha moltes més històries que se'ls poden explicar sobre el rector de Vallfogona. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.